tret al cap. L'home que em va proposar el viatge de representació per diversos llocs d'Europa. A més, tu parles bé el francès i entens l'alemany. Només per això. També ets de confiança. Oh, la confiança. Digues, per qui és aquesta feina? I d'ençà de quan t'interessa, això? Si de debò volguéssiu controlar sucursals i fer representacions, no enviaríeu a l'últim mico, com ho considereu a mi. Només cal un pèl d'imaginació per tal de donar-se que darrere de tot això hi ha alguna cosa tèrbola. Drogues? Document? M'és ben igual, però si m'haig d'embrutar les mans, també vull embrutar-me l'estoli. Però de debò. Sempre ha estat així? Quan vols? 100.000 duros. Tu em necessites i a mi em calen diners. O ja no em necessites. A més, també vull garanties. Garanties? Sí, he dit garanties. Vosaltres em pagueu les dietes, jo faig el viatge i no hi ha cap problema, d'acord? I quan torno, els senyors, que són molt respectables, no poden reconèixer que em deuen 500.000 pessetes per un simple viatge de representació i de control. Vull un taló que el pugui cobrar quan torni. Però això és comprometedor. I què? El risc és la flor de la vida. Vols enamorar? 500.000. En un taló? Bé. Veiem tu una passejona. Em varen donar aquest cotxe enorme. Instruccions molt concretes de l'itinerari que havia de seguir i una relació de les persones